Bona nit. Benvinguts al Zoom In, una visió focalitzada sobre un tema d'actualitat relacionat amb el que passa per l'Hospitalet. En aquesta ocasió aprofitarem la presència de l'exposició Fugint de l'Holocaust, que s'exposa fins al proper 18 de desembre a l'edifici de l'Harmonia del Museu de l'Hospitalet, i parlarem de les xarxes d'evasió que travessant els Pirineus van salvar la vida i també van conduir a la mort a alguns milers de jueus durant la Segona Guerra Mundial. Però atenció, perquè malgrat que els Pirineus poden semblar que queden un xic lluny de la nostra ciutat, el cert és que aquests circuits clandestins sovint es dirigien cap a Barcelona i l'Hospitalet també va tenir la seva intervenció. A més, al llarg del programa desvetllarem l'existència d'un document inèdit que vincula l'Hospitalet amb una xarxa de nazis fugitius de la Segona Guerra Mundial. El programa el completarem amb la projecció del documental Gisa, la noia de la maleta, de David Serrano. Per parlar de tot plegat, avui comptem amb la presència de la Rosa Sala Rose. Rosa Sala Rose va néixer el 1969 a Barcelona. És filla de pare català i mare alemanya. Va estudiar filologia alemanya a la Universitat de Barcelona i és doctora en filologia romànica. La seva activitat professional inclou traduccions i l'escriptura d'assajos i llibres històrics. El seu èmfasi en la literatura comparada i la seva fascinació pel món germànic l'han acabat portant cap a l'estudi del nazisme i els seus mites. Fruit d'aquest interès va ser el llibre Diccionari crític de mites i símbols del nazisme, publicat el 2003. A partir d'aquí es va capbussar als arxius històrics i va publicar els llibres Lili Marlene, Cançó d'amor i de mort, i La penúltima frontera, Fugitius del nazisme a Espanya. El seu darrer llibre, El marquès i l'esvàstica, escrit en col·laboració amb el periodista Plàcid García Planas, analitza el fosc paper del periodista espanyol César González Ruano durant l'ocupació a França, a més d'explorar les xarxes d'evasió dels Pirineus durant la Segona Guerra Mundial. Rosa Sala, bona nit i benvinguda a aquest Zoom In d'avui. Bona nit a vosaltres i moltes gràcies per convidar-me. L'exposició que dona peu a aquest programa, Fugint de l'Holocaust, ha estat organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona i el Museu d'Història de Catalunya. És una exposició itinerant i el Museu de l'Hospitalet va decidir portar-la a la nostra ciutat, on s'hi pot veure fins al proper 18 de desembre. L'exposició sobre un tema pràcticament desconegut al nostre país, com és el paper que van tenir els Pirineus i Catalunya en el pas i en l'acollida de milers de refugiats que durant la Segona Guerra Mundial fugien del nazisme i de l'Europa ocupada pels nazis. En primer lloc és donar cara, posar trajectòria personal a un recull dels més significats protagonistes, dels més significats evadits. En segon lloc, evidentment, és un tema de molta actualitat, el tema dels exilis i dels desplaçaments forçosos en èpoques de guerra. Avui en dia som plenament conscients de que aquest fenomen encara continua a la nostra societat i, per tant, és una reflexió sobre el món dels refugiats, la necessitat d'ajudar aquestes persones i particularment amb el tema de l'Holocaust, del genocidi que va provocar l'Alemanya nazi, és una reflexió perquè sobretot a nivell de nens, d'escolars, reflexionem perquè episodis com aquest mai més tornen a succeir a la nostra societat. Rosa, els Pirineus com a pont de fugida de l'Europa nazi cap a Espanya, cap a Catalunya concretament i més enllà. Un camí de fugida amb moltes històries colpidores. Vostè coneix algunes? Sí, unes quantes. Vaig dedicar un estudi, ha sortit fa una estona, a La penúltima frontera, Fugitivos del nazismo en Espanya. Aquest tema, a partir del material que vaig poder consultar a l'Arxiu Històric de Girona, que conserva els expedients de frontera, s'anomenaven així, de molts dels casos que havien creuat la frontera pirenaica per la província de Girona.
A partir d'uns 20 i pico d'aquests casos, triats una mica subjectivament en funció de criteris diversos, vaig construir una mica el llibre i alguns dels casos que vaig investigar doncs, em fa il·lusió veure que han estat integrats en aquesta exposició tan fantàstica. Expliquin un, potser el més colpidor, el que més l'ha impressionat. A mi m'ha impressionat moltíssim el cas de la Jenny Kerr. Ha sortit la seva foto fa un moment amb el seu marit. La Jenny era una dona d'una família benestant, burgesa, alemanya, i després de passar va ser deportada, una història en la que suposo no es dona temps d'entrar en massa detalls. Només dir que al camp de Gurs, on va passar 2 anys, es va enamorar d'un altre jueu, Max Regensburger, i juntament amb ell va creuar a peu la frontera pirenaica, però en una data ja que realment molt difícil, ja a l'hivern del 42, quan França entera estava a punt de ser ocupada ja plenament pels alemanys, i després d'una sèrie de periples també per Espanya, en diverses presons espanyoles, per decisió del governador civil de Lleida es va determinar que fos entregada als alemanys a la frontera. Ella l'última nit la va fer a la presó de dones de Barcelona, on ara és el Corte Inglés de Diagonal, i allà, en una celda en solitari, on se la va confinar per passar aquesta nit de trànsit abans de ser entregada als enemics, als alemanys, va posar fi a la seva vida ahorcant-se amb el cinturó que portava. És com una esquitxada realment de l'Holocaust a la nostra geografia més pròxima, allà on anem a comprar els Nadals, a les rebaixes, el Corte Inglés Diagonal, allà es va suïcidar, fruit de la desesperació, una dona que havia arribat a creuar a peu als Pirineus, 2 anys resistint al camp de Gurs, que era una situació terrible, que havia perdut la seva mare en el camp, que havia aconseguit enamorar-se. Després de tota aquesta història, aquesta aventura involuntària d'aquesta dona, al final troba la mort, l'últim acte de llibertat, en aquest cas, en aquesta presó barcelonina. És commovedor perquè sabem que va ser enterrada també a la fossa comú del cementiri de Montjuïc, o sigui, realment són tots llocs que ens queden molt propers, i aquesta història d'alguna manera aconsegueix apropar-nos, potser no en el temps, però sí geogràficament, al tema de l'Holocaust. Unes rutes i unes xarxes d'evasió que van servir per que poguessin fugir fugitius del nazisme, jueus en moltes ocasions, també pilots aliats, soldats aliats perduts a la França ocupada, i unes xarxes que també eren en moltes ocasions un negoci. Expliqui'ns una miqueta això. Un negoci realment molt lucratiu, com està tornant a ser ara, amb els nous casos de refugiats i de fugitius de Síria i d'altres països. Penso que una de les aportacions interessants que vaig tenir la sort de trobar en un arxiu francès, en aquest llibre, El marquès i l'esvàstica, és la comptabilitat del que suposava el tràfic de persones. Jo penso que no se li pot dir d'una altra manera. Concretament el cas d'Antoni Puig de Llívol, que és rellevant també per la història de l'Hospitalet, suposo que en tornarem. Antoni Puig de Llívol va ser un passador de persones durant la Segona Guerra Mundial i va, malgrat tenir en principi una formació inicialment d'esquerra, republicà, va convertir-se en un oportunista que va passar el que fos, des d'objectes a persones. Quan va veure que les persones eren la part més lucrativa, es va centrar en això, va treballar amb la Gestapo, va treballar amb qui li pagués millor, va realment, com deia un dels testimonis, està disposat pràcticament a tot per diners, i de la mateixa manera que va passar camions sencers, perquè de fet feia servir camions, increïble que ens pugui semblar, camions sencers de jueus cap a Espanya, també de la mateixa manera va participar en rutes d'evasió de nazis de la pitjor calanya, com Megore, que era un dels torturadors que tenia a París, el París ocupat, una persona que deu tenir sobre la seva consciència no sé quantes vides, i gent d'aquests nazis realment d'un format esfereïdor i que van passar, de fet, per Hospitalet. Centrem-nos amb l'Antoni Puig de Llívol, perquè és en aquest context de les xarxes d'evasió del Pirineu on Rosa Sala troba la figura d'aquest hospitalenc, Antoni Puig de Llívol, un personatge, com deia, fosc, que liderava una d'aquestes xarxes. Rosa Sala i el periodista Plàcid García Planas han investigat una de les xarxes d'evasió pels Pirineus que tenia com a cap visible l'hospitalenc Antoni Puig de Llívol. Es tracta d'un fosc personatge que es va exiliar a França després de la derrota de la Guerra Civil, amb un bon expedient militar i el grau de capità.
Allà se les van pescar per dedicar-se al lucratiu negoci del pas clandestí de refugiats per la frontera espanyola durant la Segona Guerra Mundial. Després de guanyar una gran quantitat de diners, va ser detingut i deportat a un camp de concentració. En va sortir viu i poc després es va casar amb una dona andorrana, tot obtenint aquesta nacionalitat. Una investigació periodística del 1977 va vincular Puigdellíbol amb la llegenda negra d'Andorra que parla de l'origen d'algunes fortunes del Principat i de jueus assassinats i enterrats a la muntanya per tal de robar-los en aquell trànsit clandestí de persones que fugien del nazisme. Mai, però, va ser condemnat. Rosa, en quin context trobes Antoni Puigdellíbol? Per què t'interesses per ell? Bé, el punt de partida d'aquesta investigació del Marquès i l'esbàstic que vaig fer amb el Plàcid García Planas va ser veure si era cert o no que el periodista de Madrid, César González Ruano, estava involucrat també amb interessos lucratius amb una falsa xarxa d'evasió de jueus que en realitat estava totalment infiltrada per la Gestapo i que al final el que feia era matar, autèntiques matances de jueus en territori andorrà. Andorra en aquell temps era, clar, mini-estat lliure, força anàrquic, amb una tradició molt forta de contraban. El contraban a Andorra no era delicte i llavors, clar, era gairebé el seu destí natural que es convertís en un dels llocs, un dels centres neuràlgics d'aquestes xarxes de passatge dels Pirineus i era també probablement un lloc on matances al mig de la muntanya de fugitius eren possibles, tant per motius polítics com també per la mateixa geografia d'aquest lloc. Llavors, clar, em va interessar molt a esbrinar si era cert el que es deia César González Ruano, que en aquesta xarxa en la que ell d'alguna manera tenia un paper important es traficava amb jueus amb camions. El fet dels camions va ser el que em va portar a la figura de Puigdellíbol, perquè en trobar l'article que acaba de sortir de l'Eliseo Bayo sobre aquestes matances en la frontera, l'Eliseo parla de que Puigdellíbol realment feia sortir els jueus en camions, això és cert, o sigui, cal imaginar-se aquesta situació. Expliqui'ns una miqueta aquesta operativa de l'Antoni Puigdellíbol. Sembla ser que movia molts diners, comprava a molta gent, fins i tot de l'exèrcit alemany, i utilitzava camions. Expliqui'ns una miqueta. Eren camions, a més, que funcionaven sense gasògens, amb benzina. Això és rellevant perquè la benzina va ser un bé de guerra, estava racionadíssim. Llavors, per poder portar fugitius amb camions amb benzina, o sigui, realment havies d'haver untat pràcticament a tot l'aparat del règim, de tots els règims, no només el nazi, òbviament, que tenia la seva funció i la Gestapo a la frontera, sinó també autoritats andorranes i, òbviament, les autoritats espanyoles. Ell ho va aconseguir fer, o sigui, va realment muntar una mena d'imperi altament organitzat, després d'haver començat primer d'una manera més tradicional, amb els passatges a peu, que era una mica tot el que coneixem, el que tenim també idealitzat, els passadors que portaven a jueus a peu, condicions climatològiques molt dures, enmig de l'hivern per la frontera. Ell va aconseguir portar això a un altre nivell i fer servir camions a partir del 42, sobretot, que és quan aquest negoci es fa realment lucratiu, perquè amb l'ocupació completa de tota França, el grau de desesperació dels jueus que havien quedat atrapats allà era prou gran com per demanar qualsevol cosa, el que fos. Els alemanys finalment el van enxampar, el van portar a un camp de concentració a Buchenwald. Va ser un deportat atípic, potser no innocent del tot. Probablement no innocent del tot, certament. O sigui, amb totes aquestes connivències, aquests xanxullos que tenia amb les autoritats nazis i amb la Gestapo, fa molt difícil pensar realment que fos innocent. O sigui, aquest tipus d'acords no es fan sense un cost important de diners i de vides humanes. Llavors ell, bé, efectivament, va ser enxampat, va ser denunciat. Va haver un canvi en la Gestapo del sud de França, va aparèixer un nou cap, Müller, que va posar una mica d'ordre amb aquestes coses que estaven succeint i probablement això tingués algun tipus de relació amb el fet que Puigdellíbol fos denunciat i fos enxampat amb una de les seves càrregues de jueus en camions. Òbviament els jueus van ser deportats, no sabem qui era, de manera que tampoc, però podem donar per fet que van acabar als camps d'extermini
i el propi Puigdellíbol, juntament amb els seus companys, el Guyolan, que va ser el conductor del camió, Emiliano Caderno, que era un dels confidents de la Gestapo, que també estava ficat, i Pepito Gelabert van anar a parar al camp de Buchenwald, i bé, Puigdellíbol, excepte Ruelan, els altres van sobreviure i van tornar. A Puigdellíbol, efectivament, se'l va arribar a jutjar a França després de la Segona Guerra Mundial en relació amb aquests negocis, amb el passi de jueus i amb acusacions fins i tot d'assassinats, però mai se'l va arribar a condemnar. I això que, malgrat Rosa Sala va arribar a trobar un dossier als arxius francesos on se'l vinculava a una altra xarxa d'evasió de nazis fugitius cap a Espanya l'any 1946, el 46, on també hi surt l'Hospitalet. Rosa Sala encara va trobar a França un últim expedient relacionat amb Puigdellíbol. És l'interrogatori d'un agent dels serveis secrets alemanys a França, Maurice Neglet, qui abans de ser afusejat el 1946 per col·laboracionista, va confessar l'existència d'una xarxa europea d'ajuda per a la fugida de nazis destacats, xarxa que s'estenia per França, Suïssa, Àustria, Alemanya, Turquia, Dinamarca, Grècia i Espanya. El punt de contacte a Espanya no era un altre que el bar La Rambla de l'Hospitalet, que regentava la família d'Antoni Puigdellíbol, un negoci que la família va traspassar el 1953. El local va ser enderrocat el 1965 i en aquell solar avui trobem una entitat bancària. Rosa, qui va poder passar per aquest local de l'Hospitalet? Alguna idea? Doncs pràcticament el Guri de Megore, del que parlava abans, aquest torturador del règim nazi de la Gestapo a la França, al París ocupat, i diversos altres, del Fen, per exemple, un altre personatge d'aquest estil, o sigui, realment els matons, d'alguna manera, del nazisme de l'hora, del París ocupat, però també molts d'altres, o sigui, realment molts dels nazis que després es van establir amb la benedicció del règim franquista en diversos llocs de la geografia espanyola, molts d'ells, jo diria que probablement tots, no en podem saber quants, però moltíssims, van passar pel bar de l'Antoni Puigdellíbol. Mirant aquest dossier del que parlàvem ara, que vostè va trobar als arxius francesos, també es pot entreveure una mica aquesta etapa de la postguerra a França on tothom volia jutjar els col·laboracionistes. Va ser una etapa també molt especial, no? Va ser una etapa especial i n'hi ha molt a fer encara en els arxius. I jo vaig veure que, buscant aquests documents, em va sobtar com encara al 46 i al 47 el destí dels jueus, potser assassinats, era una de les sospites que pesava sobre Puigdellíbol, no interessava en absolut tant com el fet que Puigdellíbol pogués tenir contactes, que els tenia, de fet, amb el règim franquista, etc. Realment la vida dels jueus, encara al 46-47, era una cosa relativament poc important. Va ser molt després quan això realment va tenir una importància en la nostra consciència col·lectiva occidental. És una de les coses que em va cridar l'atenció en aquest. I sí, la França del 46-47 era una França que buscava jutjar a les persones que havien col·laborat, però sovint van ser judicis injustos, sense les garanties legals adequades. Altres vegades eren judicis en absència, com el propi César González Ruano, que va ser condemnat també a molts anys de presó en absència. Per tant, tenien una cosa una mica teatral, perquè l'acusat no hi era, eren més aviat gairebé escenificacions de judicis, intentant d'alguna manera portar a terme una mena de desnazificació. Va ser un període molt complex, un període de molt caos, un període on segur que també molts perpetradors van ser jutjats. Per exemple, el Maurice Negele va ser executat el 47, que és precisament una de les persones que ens posa sobre la pista també d'aquest bar d'Hospitalet en relació a aquesta xarxa de fugida de nazis. Molts altres van escapar sense problemes perquè ja tenien contactes amb el servei secret francès. Clar, hem de pensar que tots aquests agents dobles, aquests personatges sinistres de tot aquest univers tan tèrbol de la França ocupada,
coneixien molt bé els recursos, sabien què havien de fer per entrar de seguida, tan aviat canviava la situació política o bèl·lica, per entrar en contacte amb el Deuxième Bureau francès, amb el servei d'espionatge francès, perquè tenien moltíssima informació. Les autoritats franceses sovint van acceptar posar en llibertat o no continuar perseguint a determinats elements que bé s'ho haguessin merescut a canvi de la informació que podien proporcionar sobre nazis potser més importants o sobre operacions econòmiques també que s'havien dut a terme durant l'ocupació. En relació amb aquestes xarxes d'evasió de la postguerra mundial per on fugien els nazis derrotats, aquest programa ha localitzat als Arxius Nacionals dels Estats Units un document inèdit fins ara on l'Hospitalet figura com un dels llocs en presència d'una xarxa de nazis evadits a Espanya. Aquest document secret va ser desclassificat per la CIA l'any 2001 i ha passat desapercebut fins ara. En ell, els serveis d'espionatge nord-americans a Espanya descriuen l'any 1947 una organització de ciutadans alemanys amb molts recursos econòmics organitzats a Barcelona i l'Hospitalet. El seu objectiu seria contribuir a desestabilitzar l'Europa de postguerra i a preparar-se per a alguna mena de guerra bacteriològica. Per això disposaven d'un laboratori en una torre del barri d'Horta, a Barcelona, i d'un lloc de residència a l'Hospitalet anomenat Villa Mercedes, un lloc que no hem pogut localitzar avui dia. S'explicita en aquest dossier que serien nazis de segona fila i que no s'estaven massa temps en el mateix lloc. Els serveis secrets els van seguir la pista durant 2 o 3 anys pel cap baix, però no sabem tampoc com va acabar aquest afer. Per calibrar la importància del document i posar-lo en el seu context, hem demanat la seva opinió al periodista de la revista Sapiens, Jordi Finestres, qui fa uns anys va investigar in situ als Estats Units els documents dels arxius nacionals d'aquest país i va treure a la llum llavors molta informació de la presència de nazis a Espanya en aquells anys. Això és el que ens ha explicat al voltant d'aquest document. Jo crec que els documents mereixen aquesta credibilitat per qui els va emetre i per la confecció dels mateixos. Per tant, és bo que en parlem, és bo que ho recordem, perquè si és cert que no hi ha una certesa absoluta de la fiabilitat, tampoc no hi ha una certesa absoluta de que sigui fals. Jo vaig trobar als arxius americans un llistat força extens de tota la xarxa d'agents nazis, col·laboradors, de tots els àmbits, des de la Gestapo fins a empresaris, industrials, col·laboradors espanyols i catalans que els van ajudar. D'aquest document en qüestió no el vaig saber trobar, per tant és un gran encert que aporteu llum, aporteu noves pistes d'una història realment, jo diria que desperta encara avui en dia un interès, hi ha un punt d'enigmatisme important. No vaig saber trobar res i això que als arxius americans la documentació és extensa. Després de la Segona Guerra Mundial, l'Espanya de Franco, que deu i molt a Alemanya per l'ajut durant la Guerra Civil, l'ajut Còndor, l'ajuda material, econòmica, de subministraments, doncs té una posició, deixem-ho, d'una certa amistat encoberta, obre les portes, la frontera espanyola, i això fa que molts dels fugitius criminals i no criminals, ja de tot, de l'Alemanya nazi, trobin sense cap mena de problema un lloc on estar, on viure i on desenvolupar les seves activitats a Espanya. A vegades per quedar-s'hi i en molts casos com a pont per anar-se'n a països americans. És creïble que hi hagués una intenció. El que no va haver-hi és, i afortunadament, la realització, la materialització d'aquesta guerra. Espanya es converteix en un país mal vist en els primers mesos de postguerra europea i internacional, perquè continua sent un país que és vist com a amic dels refugiats alemanys i dels italians que fugen d'Alemanya i d'Itàlia. Però a la vegada també és vist com un aliat de països com els Estats Units o com Anglaterra per fer front al comunisme. Aquesta ambigüitat és la que li permet a Espanya anar fent i amagar aquí a personatges de tot tipus, confinats en balnearis a tot tipus de luxes durant anys i anys i anys, tot i les reclamacions internacionals. I entremig de tot això
clar, tots aquests alemanys que estan aquí durant setmanes, mesos i anys, evidentment, tenen relació entre ells. I tot i que ja no estan en guerra, i tot i que el seu país, el seu Reich, el seu Hitler ha caigut, es confabulen encara en tornar a aixecar un quart Reich. I a partir d'aquí s'entenen activitats com promoure activitats militars o paramilitars en contra dels estats democràtics. I la guerra bacteriològica és una d'elles. Afortunadament, cap d'aquestes operacions, n'hi ha d'altres, fins i tot algunes també estructurades, no van tenir cap tipus d'efectivitat. Rosa, sembla clar que Espanya va ser durant aquests anys de postguerra i pràcticament durant tot el franquisme un refugi de nazis. Això no era una excepció. No, en absolut. O sigui, quan els aliats van començar a publicar les llistes de nazis establerts a Espanya que demanaven, per tal de poder-los jutjar al voltant dels judicis de Nuremberg i els petits judicis que s'anaven fent durant aquests anys dintre del procés de desnazificació, bé, n'hi havia molt poquíssims que realment arribessin mai a patir aquest judici. O sigui, normalment comptaven la protecció o bé directa de Franco o bé d'alguna de les persones que havien tractat amb ells i els hi devien favors. O sigui, realment és curiós perquè molts d'aquests nazis havien estat confinats a Caldes de Malavella, teòricament per anar-los portant als aeroports militars americans per tal de poder-los portar a ser jutjats. I n'hi ha històries curioses i a vegades tristament anecdòtiques. O sigui, realment, comparada la situació que havien patit tants fugitius, jueus, espies, desertors o antifeixistes de tota mena a les presons espanyoles, veure en quines condicions podien viure en els balnearis els nazis que estaven confinats durant 2 o 3 anys a Caldes de Malavella, pocs dels quals van arribar a ser jutjats mai, realment fa mal, perquè és realment un contrast espectacular i que es troba registrat sovint als arxius, com després d'haver sentit com dones jueves eren abocades a cel·les amb altres 25 dones, delinqüents comuns, prostitutes de tota mena i passaven allà mesos, de sobte veus com un nazi, Menno von Eitzen, per exemple, escrivia una carta a l'autoritat queixant-se de la qualitat del pollastre que rebien al balneari de Caldes de Malavella. Estem parlant de l'Espanya de l'any 45-46, on realment el fet només de poder menjar pollastre en aquell moment ja es podia qualificar ben bé de luxe per moltíssimes famílies. Molts pocs van arribar a ser deportats cap a les autoritats aliades, la majoria es van quedar a viure a Espanya a la Costa del Sol moltes vegades. Sí, normalment tot això va quedar en una mena de parafernàlia cosmètica, però la majoria d'ells es van establir en zones agradables de la geografia espanyola. Un cas notori és el León de Grel, per exemple, però n'hi ha molts altres nazis que van morir còmodament al llit després d'haver passat uns anys força agradables, prenent el sol i bé, és, sí, una d'aquestes tristes ironies també de la història. De les xarxes d'evasió pels Pirineus ja hem vist que hem derivat a les xarxes d'evasió de nazis durant la postguerra mundial i els nazis que es van establir a Catalunya i a Espanya, molts d'ells, com dèiem, protegits pel franquisme. Però no voldria acabar l'entrevista sense fer una reflexió amb la Rosa i per això hem de tornar a l'exposició que motiva aquest programa, Fugint de l'Holocaust, que recordin que poden veure a l'Harmonia al Museu de l'Hospitalet fins al 18 de desembre. Tot plegat, Rosa, recuperant les històries d'aquelles persones que van fugir per aquestes xarxes, que van aconseguir la llibertat o bé van morir, no ens podem estar de fer un paral·lelisme amb el que estem vivint avui dia, amb els refugiats que fugen d'altres tipus de totalitarismes, els que potser a Europa no estem acollint, com si no haguéssim après res d'aquestes històries, no? Jo fa temps que he perdut l'esperança de poder aprendre de la història. Jo crec que la principal funció de la història és preguntar-nos què haguéssim fet nosaltres en aquesta situació. Ara el nostre present ens ho està demanant també. Realment, sí, el tema de... Una de les coses que s'està posant, que s'està fent palès ara amb les tragèdies de refugiats que estem visquent, és fins a quin punt pot ser lucratiu el tràfic de persones. És que sovint, això és interessant, però sovint els passadors de fugitius del nazisme durant la Segona Guerra Mundial n'hi ha una tendència a idealitzar-los, a persones que arriscaven la vida
I bé, en molts casos va ser així, no hi ha cap dubte, però n'hi va haver moltíssims que ho feien com una manera molt lucrativa de guanyar-se uns diners, sovint persones ja amb experiència en contraban, potser sense refugiats o que... Bé, i això ho estem tornant a veure ara, com el tràfic de persones poden arribar a ser com qualsevol altra mercaderia i com traficar amb elles pot ser lucratiu i com en aquest procés del tràfic de persones veiem moltíssima gent sense escrúpols i molts casos de gent que ha mort precisament degut a la manca d'escrúpols dels seus traficants, que no pas passadors. Rosa Sala, ha estat un plaer tractar avui amb vostè aquest tema. Moltes gràcies per venir. Al contrari, gràcies a vosaltres. Recordin que l'exposició Fugint de l'Holocaust, que ha motivat aquest programa, la poden veure a l'Harmonia, al Museu de l'Hospitalet, fins al 18 de desembre. Moltes gràcies per la seva atenció i molt bona nit.